Primer diumenge de portes obertes a la Roca Village, amb un resultat que fins i tot ha sorprès els més optimistes. Encara que a primera hora ha costat d'arrencar, a mig matí l'aparcament ja ha quedat ple. Igual que en un dissabte normal, però de forma més esglaonada, els visitants han aprofitat per fer compres i, de pas, alguns per quedar-se a dinar a la comarca. En aquest restaurant, situat al costat de l'outlet, han notat un increment en el nombre de clients que venien de la Roca Village. La feina d'un diumenge qualsevol a aquest diumenge doncs ha sigut potser un 20%, un 30% més. O sigui, més gent de fora. El diumenge és un dia més de client d'aquí i ha sigut un dia doncs, d'afluència més com un dissabte. Vull dir que és gent que no ens coneixen, que ens descobreixen aquest dia. Gent que ve de França i d'altres països. I això que els turoperadors encara no han tingut gaire temps de reacció. En aquest primer dia d'obertura només han arribat dos autobusos carregats amb tailandesos i argentins, però l'Ajuntament ja es mostra satisfet amb l'increment de visitants. Hem vist que s'havien desplaçat molts francesos, la Roca Village no havia fet gaire publicitat, però sí que l'havia fet a França, per tant això vol dir que hem atret un públic de fora amb aquesta polaritat i que per tant aquest públic, si és d'aquests que a la una han marxat buscant algun lloc a l'entorn on dinar, doncs això són actius, són divises que queden al territori. La Confederació de Comerç de Catalunya, contrària a l'obertura de la Roca Village, calcula que amb aquest canvi el petit comerç de la província de Barcelona i fins i tot de la Costa Brava perdrà 18 milions d'euros a l'any. En canvi, l'Ajuntament de la Roca i els gestors de la Roca Village han calculat un impacte positiu d'economia induïda de 105 milions d'euros anuals.